Gràcies, presidenta. Gràcies a la directora Elisenda Guillaumes i a la senyora Mercè Soler per la seva compareixença. Des de Junts per Catalunya valorem en general com un bon treball el pla que ens han presentat. Jo personalment l'he pogut mirar a fons i crec que està ben enfocat. Voldríem aprofitar per fer una mica de 4 reflexions sobre el que nosaltres pensem de la ramaderia extensiva, del pastoreig. El pastoreig és una eina essencial per a la gestió del territori, és evident, i això es declina en molts aspectes. De fet, aprofita per a l'alimentació uns espais que d'altra manera serien de difícil conreu, a vegades són conreus abandonats, però diguem-ne que amb la tipologia d'agricultura actual això ja no seria viable i en canvi aprofiten i transformen en alimentació uns espais naturals. Evidentment n'heu parlat pel control d'incendis, parlat també de la gestió de fauna. Estem absolutament d'acord que la fauna, si volem recuperar alguna espècie, sempre ha de ser vinculat a que hi hagi unes contraprestacions reals, diria fins i tot sobrades. Si no, en absolut nosaltres hi estaríem d'acord. Serveix també per al control de plagues de fauna salvatge pròpiament, del senglar, sabem que si hi ha boscos bruts hi ha més senglars, del conill, etc. Serveix per regular bé l'aprofitament d'un recurs com és l'aigua, ens ajuda també pel repoblament, etc. La ramaderia extensiva té totes aquestes funcions, però en canvi, i els que les vivim en primera persona sabem que té un major cost. Per tant, aquest major cost respecte a una producció, un engreix més industrial, implica que aquí l'administració ja ha d'oferir unes ajudes, i aquestes ajudes no sempre han de ser unes ajudes amb diners directes, hi ha moltes altres maneres. Prestigiar aquesta carn, de fet la carn cada cop veiem que és cert que una mica menys se'n menja, però en canvi se'n menja cada cop, la que es menja de més qualitat. En aquest sentit es pot incidir, es pot crear un segell de carn de pastura que pugui donar aquesta seguretat i aquesta informació al consumidor. Ens ha agradat veure que contempleu la triple sostenibilitat, no només l'ambiental i la social, sinó també, evidentment, l'econòmica. No en farem de res d'enfocar-nos a la sostenibilitat ambiental si no cuidem l'econòmica, i més en un sector, jo diria, la pagesia, la gent que té ramats en aquest cas, que no demanen especular ni fer-se rics, sinó que és un sector que porta tota la vida demanant només guanyar-se la vida, poder subsistir d'aquesta feina que és la que fa i la que li apassiona. Pel que fa a aquestes ajudes que es poden oferir des de l'administració, també n'heu parlat, molt important el tema dels escorxadors, no només els mòbils sinó els escorxadors petits. Quan tanca un escorxador petit sabem que al seu voltant implica el tancament de molta gent, molts ramats i explotacions ramaderes. També amb les eines TIC, el fet que pugui facilitar-se la implementació de collars geolocalitzats i que estigui tot aquest sistema ben integrat amb el GTR, etc. Tot això també facilita molt, sobretot a les noves generacions, que s'hi puguin incorporar. I fent també pedagogia a la gent, això vol dir poder erradicar els problemes que suposa tenir els passos, que la gent deixi els passos oberts a muntanya, que porti els gossos deslligats, etc. Tornant a l'aspecte econòmic, nosaltres sempre hem defensat que sabem que hi ha una falta en el sector exagerada de mà d'obra i de mà d'obra formada. Costa molt trobar pastors, s'ha de fer venir gent que no està formada. Tenim un problema, creiem també, ho hem de dir, que la gent que surt de les escoles per fer de pastor, moltes, jo diria masses, van enfocades a tenir un petit ramat i fer la seva producció de formatge, potser, però no van tan enfocats a poder cuidar grans ramats per un tercer. I això també s'ha de cuidar, perquè al fi i al cap és aquesta ramaderia extensiva de gran dimensió la que també hem de cuidar. I si hi ha rendibilitat, això implica que acabem solucionant molts problemes. La gent s'hi vol dedicar, la gent es vol formar, el producte té prestigi, té èxit. Per tant, el que hem de cuidar és això, que aquesta ramaderia extensiva sigui rendible. I que això no ens porti
criminalitzar la intensiva, perquè ho hem dit moltes vegades, o sigui, la gent té una mica la imatge de que els animals o estan lliures o estan estabulats, i això ja ens n'hem fet un tip de dir-ho, no és així. La ramaderia extensiva també sol tenir la seva fase final d'engreix, en què necessites que l'animal estigui estabulat perquè la seva carn sigui reposada, sigui tendra i sigui bona per al consum humà que estem acostumats. I finalment només un tema de molta actualitat i que té a veure també amb la gent, diguem-ne, que intentem anar generant més pastura en els nostres boscos mitjançant una bona gestió forestal. Sabem que tenim el problema en aquest moment de les cremes de restes vegetals i restes forestals. També és molt complicat generar més pastura si no trobem entre tots una solució per poder resoldre aquest problema que hem tingut ara de cop. Ens hem adonat des de fa unes poques setmanes que no podem cremar restes vegetals al camp. Res més i moltes gràcies.